El municipi s'ha volcat un any més a la campanya Gran Recapte que organitza la Fundació Banc d'Aliments des de fa 8 anys. Així, els voluntaris de Càritas de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant van recollir aliments i altres productes de primera necessitat durant els dos dies de la campanya, 25 i 26 de novembre. L'organització de l'iniciativa al municipi depèn de les delegacions de Càritas que s'encarreguen de la recol·lecció de cadascun dels supermercats i són alguns dels voluntaris de la campanya. En el cas de Càritas de l'Hospitalet de l'Infant s'encarregava dels supermercats Mercadona, Consum i Bonària. En total este any estem en la recaudació dels supermercats 36 persones. Més després està allí en Càritas, estan seleccionant tot el que aquí anem recollint, ho porten allí, ells ho seleccionen, posen la caducitat i després pues, va fent el recull. L'objectiu pues, bueno, és arribar a poder donar tots aquests aliments a la gent que més necessite. I com tenim una llista ara en aquest moment en Càritas de quasi 60 famílies, pues, és molt important que la gent col·labore per poder acudir a donar a tots. Pel que fa a Càritas de Vandellòs, gestionava el dia l'espart i el coaliment. La gent ajuda dins de les seues possibilitats. Uns ajuden més, n'hi ha que et diuen no podem més, però clar, cadascú té les seues prioritats. I també trobes aquell que et diu, escolta, jo sóc usuari de Càritas, o sigui que, o del Banc d'Aliments, que pel cas és el mateix. L'objectiu de la iniciativa és poder anar a continuar tapant una miqueta aquests forats, donant aquesta petita ajuda a les persones que passen uns moments amb una situació difícil. Una vegada finalitzat el recapte, els productes recollits es reparteixen entre els bancs d'aliments de la zona. L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant col·labora amb el transport dels productes recaptats. A Catalunya, el Gran Recapte ha tornat a superar les 4 tones d'aliments.